això pot passar. De fet, ara introduïes un altre tema, que és aquesta llei de paritat que va introduir el govern Zapatero, que pel que dius hi veus més conseqüències positives que negatives. N'hi veig de positives. No soc partidària dels cupos, que en diuen, no?, d'això. No soc partidària en quant o sigui, en soc partidària en quant a col·locar a homes i dones en posició igual de partida. A partir d'aquí que el que valgui més, el que tingui més coneixements o el que es desenvolupi millor, que s'emporti el lloc, sigui home o dona. Si no hi haguessin cupos, si no hi haguessin aquestes quotes, potser sí que moltes dones serien excluïdes directament dels primers llocs i llavors mai tindrien oportunitat de demostrar que poden valer igual que ells. És això, de poder demostrar-ho com a mínim. I les quotes serveixen perquè tinguis opció a demostrar que pots fer-ho. A partir d'aquí, que se'n surti el que ho faci millor. Jo 100%. Quotes 100%, perquè penso que és claríssim que ha estat definitiu. Vull dir, tant de bo visquéssim en un món en què no calguessin les quotes. Però la veritat és que... Llavors sí que seria normalització. La majoria de les dones que estem en política sense que s'hagués aconseguit, perquè ningú els ha regalat les quotes, són fruit de la lluita de les dones feministes incorporades, i a més jo ho he viscut això, a dins dels partits polítics, la dificultat d'aconseguir convèncer els companys homes de que aquesta era una necessitat. I finalment, això que ningú ens ha regalat, que jo insisteixo molt en que ningú ens ho ha regalat perquè és així i perquè penso que s'ha de tenir un enorme respecte i un enorme agraïment a les dones que ens han precedit de les generacions anteriors. Sense això, jo no estaria aquí. Sense que dones feministes haguessin deixat hores d'esforços i temps i haguessin passat dificultats enormes, jo no estaria aquí. Jo d'això en soc absolutament conscient. N'he estat sempre, i els hi estic agraïda, reconeguda, i penso que és una cosa que l'hem d'anar explicant a les nostres filles i als nostres fills, a tots. Jo vaig tenir la fortuna de poder participar en una pel·lícula, que ara l'han passat a diferents cinemes, no sé si aquí a Catalunya, però a Barcelona crec que sí, i a tota Espanya, que es diu Las Constituyentes, que era una pel·lícula que va fer una productora andalusa, veig que hi ha algú d'aquí que la coneix, que va fer una productora andalusa sobre les dones que van participar en les mares de la Constitució, per entendre'ns. Sempre sentim a parlar dels pares de la Constitució, varen anar a buscar les mares de la Constitució, i una d'aquestes dones que eren diputades i que van participar en les Corts Constituents era una diputada gironina que viu aquí molt a prop d'aquí, que és molt amiga meva, la Rosina Lajo, una diputada que era diputada socialista de les primeres Corts Constituents, i a la Rosina, que la van convidar a participar en aquesta pel·lícula, i li van dir, tria dos, si vols pots portar alguna altra dona a la gravació. I ella va triar fer la gravació de la seva entrevista en el Saló de Plens de l'Ajuntament, era en plena campanya electoral, i va convidar l'Anna Pagans i a mi. I vam fer una gravació en què parlàvem totes tres. Ella, no sé, deu tenir cap a 80 anys, la Rosina, 80, més o menys. Jo l'havia tingut de professora a l'institut, i segurament algú altre dels que esteu aquí també, no? I ella explicava com havien viscut des de les Corts Constituents, que ja era un moment en què hi va haver una evolució social molt accelerada, molt forta, i per tant també del paper de la dona a la societat, no? I és una d'aquelles experiències que m'ha quedat gravada, no? Perquè érem 3 generacions de dones dedicades a la política i que encara tenim, perquè ens hem traspassat i perquè ens coneixem, la genealogia de l'esforç fet, no? Jo crec que l'esforç fet no s'ha d'oblidar mai, sempre s'ha de recordar, s'ha de ser agraït, s'ha de recordar allò que han fet aquells que ens han precedit i s'ha de tenir voluntat de traspassar-ho en els que venen tot darrere, no? I això és una cosa que tinc molta consciència de ser baula d'una cadena, i crec que és molt important tenir-la sempre, aquesta consciència. Res del que fem a la política té cap sentit individualment. Per mi només té sentit la política
si és un projecte col·lectiu, si estem parlant de fer coses entre molts i de tirar les coses endavant entre molts. I per tant, tenir consciència de col·lectiu és una cosa molt important. I potser això sí que és més femení que masculí, i que quan les dones participem en política tendim més, sempre generalitzar, és, diguem-ne, tens el risc d'equivocar-te, però sí que és veritat que hi ha una determinada manera molt més relacional, molt més, diguem-ne, col·lectiva de fer les coses, un altre tipus de lideratges que si hi ha moltes més dones incorporades a la política amb normalitat, s'aniran desenvolupant d'una manera molt més natural. I jo crec que la gent està demanant justament això, no de les dones a la política, de la política. La gent està demanant un canvi en la política, una manera diferent de liderar, una manera diferent de prendre decisions, una manera diferent de relacionar-te amb els ciutadans, que al final... I això jo crec que és la gran oportunitat. Jo he començat parlant de riscos, però parlo ara d'oportunitats. Crec que és la gran oportunitat perquè aquesta manera diferent d'enfocar la política, que no és tant una lluita de primats, a veure, i no vull dir que siguin només els homes els que fan lluita de primats, però m'enteneu una mica l'arquetip, no? Una lluita simplement per qui ocupa el principal espai de poder, aquesta manera diferent d'entendre la política, aquesta manera més relacional d'entendre la política, ens resulta més natural a les dones que als homes. Dit això, també dic que hi ha dones que el que fan quan entren en política és reproduir l'estil masculí, perquè estem acostumats a fer les coses com les hem vist. I el que ha primat sempre en política és aquest estil més masculí d'exercir el poder. Però penso que les coses estan canviant en tots els sentits i també en aquest sentit. Res serà igual després de la crisi econòmica, social i política que estem vivint i tampoc això serà igual. I crec que aquí hi ha una oportunitat clara per l'estil femení de fer política i, per tant, per les dones en la política. Però, malgrat això, soc partidària de mantenir la llei de paritat, les normes de paritat, no només a la política, sinó al món econòmic. Penso que això és fonamental, absolutament fonamental, i si voleu també en parlem, però penso que és segurament, no vull dir més important, però gairebé tan important, perquè en aquest moment es prenen més decisions sobre com hem de viure en el món econòmic que en el món polític, i aquí sí que de dones no les busqueu, no n'hi ha, però en la presa de decisions en general. Perdona, perquè em poso a parlar i... T'estava escoltant, ja m'havia relaxat i tot. Bé, les dones tenim una manera diferent de fer política, això, encara que hi hagi tendències a reproduir comportaments masculins, suposo que també deu ser mimètic, hi entres i a vegades penses que per poder sobreviure en aquest món has de fer com ells i no, o sigui, no es pot, perquè realment tenim una manera diferent de fer les coses. Tenim una visió molt més rodona, o sigui, els homes la tenen lineal, no? De visió, no, o sigui, potser de visió i acció lineal, no? És de més impacte, de més... no arriben a analitzar, a profunditzar, a contextualitzar, a veure que dins d'una mateixa acció es poden tenir en compte diverses opcions diferents que satisfaguin a tothom, no? Tenen un impacte molt més ràpid, en les coses, unes decisions molt de ràpid impacte i de que poden excloure certa gent amb cada acció. Les dones és una manera molt més civilina d'anar fent xarxa, d'anar entrant a cada actuació, d'anar atenent els diferents problemes. En una mateixa acció pots agafar o atendre diversos problemes i realment en un context com el d'ara, en què actuacions de gran impacte, de rapidesa i d'intensitat i d'abocar diners no pots, és impossible, doncs realment és on podem anar fent una feina molt més civilina, molt més de calatge, d'anar entrant, d'anar consolidant o d'anar restablint una situació que s'ha trencat amb aquesta crisi, amb la caiguda de la bombolla immobiliària i amb el trencament de moltes coses, diguéssim, és quan podem fer una operació de reconstrucció i d'anar teixint
xarxa o d'anar tendint ponts allà on s'han tancat. Crec que sí que la manera de fer les coses d'una dona és aquí on té un paper i té el moment oportú. A mi em pregunten moltes vegades, és un repte ser dona en política? Home, més que un repte ara, jo crec que és un luxe i una oportunitat que tenim, no? Ara d'estar aquí en aquest context. Jo ho veig més com una oportunitat que com una debilitat, també en el sentit que ho deia. Sé que estem en el moment just on podem demostrar que servim, diguéssim, sobretot per restablir situacions de crisi i d'enfonsament de valors i de tornar a arrencar i de reemprendre actuacions cap al futur. Jo crec que ara és una bona oportunitat de demostrar, diguéssim, el que podem fer. Ahir ara comentàvem a l'entrar amb en Jesús, que ahir vam organitzar, nosaltres fem cada mes una cosa que en diguem els diàlegs per Girona. I ahir vam fer un diàleg amb en Joaquim Bruguer i en Joan Manel del Pozo, parlant de la regeneració democràtica. I en Quim Bruguer ens va posar un exemple, i ara ho comentàvem amb en Jesús, perquè és un exemple, jo crec, molt d'això que estava comentant ara la Marta i del que jo també deia abans, d'una manera relacional de fer política, no? Ell deia, com ho fan els homes quan van a buscar els nens a escola i com ho fan les dones? I deia, els pares arriben a escola i són d'una alta eficiència. Extreuen el nen de l'escola ràpidament i en molt poca estona tenen la feina, la tasca acabada. És a dir, si féssim una valoració de l'eficiència de com treure un nen de l'escola, els pares de mitjana s'emportarien el premi. Ràpidament, pam, ja el tinc fora, vaig a l'altra activitat que havia de fer, net, quirúrgic, com aquell que diu. Les mares hi estan molta més estona. Estableixen relacions diverses, mentre elles estan parlant, diu, fins i tot hi ha alguna criatura que després ja no saps on és, perquè han anat cap aquí, cap allà, o sigui, eficiència en el sentit de temps i resultat, diu, menor, ara, l'endemà, tothom porta xandall menys el meu. Diu, per què? Perquè mentre estan fent aquesta estona de relació, les mares s'han assabentat de què ha passat durant el dia, de què s'ha de fer l'endemà, de quines són aquelles qüestions que en aquell moment estan preocupant a l'un i a l'altre, de com es pot resoldre aquella qüestió que potser després acabarà l'AMPA fent no sé quina acció i quina activitat, i quan arriben a casa tot això ho tenen controlat i a més el nen està content perquè ha tingut aquella estoneta de poder treballar fora, no? I ell feia una mica allò, la broma de dir aquesta és una manera diferent de fer les coses que depèn del que mesuris és més eficaç en un sentit o en l'altre, no? I ell ho deia parlant de l'estil que ens convé en aquest moment en la política i deia justament això, no desdiu de moltes de les coses que estan dient en aquest moment molts dels homes i dones que estan reflexionant sobre la crisi de la política i el camí de la regeneració de la política. La gran víctima de tota aquesta crisi és la confiança. Hem perdut tots plegats la confiança dels uns amb els altres i això en aquest moment és impossible. La recuperació econòmica, la recuperació en tots els sentits, però també la recuperació política, si no som capaços de trobar la forma de tornar a fer créixer confiança dels uns en els altres, no? I això passa per establir canals de relació altra vegada molt més directes, de trobar maneres de prendre decisions que siguin capaces de gestionar complexitats que en aquest moment són múltiples. I a més fer-ho en un entorn de recursos escassos en tots els sentits, no? Aquestes habilitats més femenines, que no només tenen les dones, però vull dir, són habilitats tradicionalment molt més desenvolupades per les dones, per les feines que històricament hem fet, doncs són habilitats que en aquest moment es necessiten molt més en l'espai polític, no? I segurament si no creixen aquestes habilitats, i això vol dir incorporar més dones en el món polític, segur,
i incorporar i convertir aquesta manera de fer les coses en models interessants, dedicar-hi atenció, que els mitjans de comunicació, que jo crec que tenen un paper fonamental en aquest sentit, doncs també facin una mica un canvi de xip. No? Fa molt pocs dies, han nomenat una directora a Le Monde. Hi ha molt poques directores de grans mitjans de comunicació. Es poden comptar amb els dits d'una mà arreu del món. Per mi aquest és un fet històric. És un fet que a França, que és un país llatí com nosaltres, en què el tema de l'evolució del paper de les dones, no vull dir que sigui com aquí, però els que vam seguir molt de prop la campanya de la Ségolène Royal ens en recordem de coses que vam sentir que sembla impossible, no? Que a finals del segle XX sentíssim les coses que vàrem sentir en aquella campanya, que els mitjans de comunicació s'incorporin dones en llocs de presa de decisió i es normalitzi el paper de les dones en els mitjans de comunicació és imprescindible perquè es normalitzi a la política i a la societat. Penso que són dues qüestions que van molt i molt interrelacionades. No sé, els periodistes que avui hi ha aquí en Jesús, què penseu, però penso que moltes vegades la política li costa evolucionar, però és que els mitjans de comunicació, que són un agent polític de primer ordre a la nostra societat, de primer ordre, tenen també un repte al davant, que és aquest. Incorporar més dones, incorporar la visió femenina i normalitzar el reflex que fan de les dones a la societat i a la política, perquè crec que no està normalitzat. Jo en aquest tema hi tinc una sensibilitat elevada, ho reconec. Jo, a més, he estat professora d'universitat en matèries en què feien molt anàlisi del discurs i, per tant, sobre això hi he treballat, diguem-ne, des d'un altre punt de vista i tinc una sensibilitat aguda amb aquesta qüestió, ho reconec. Però crec que és molt important, és importantíssim, perquè és impossible que es normalitzi el paper de la dona a la societat si els mitjans de comunicació no fan un esforç per normalitzar la imatge que ens envien de les dones. És fonamental i és un dels grans reptes. I jo crec que és difícil i que des de la política hem de fer el que puguem també per ajudar, no? I per tenir a vegades una actitud una mica combativa, que potser et pot costar en aquell moment un disgust, però que a la llarga jo crec que és positiva, perquè res canvia sense que algú s'esforci i lluiti una mica, hi hagi una mica de ruptura i una mica de... Algú ha de trencar de tant en tant algun plat perquè les coses canviïn, no? I jo crec que les dones que ens han precedit n'han trencat uns quants i que de tant en tant n'hem de trencar alguna, la veritat. Doncs, seguint amb el que dius, doncs jo potser fins i tot seria més important no el fet de que hi hagi dones en política, sinó que hi hagi dones entre els creadors d'opinió. És a dir, fixeu, deies, directores de mitjans de comunicació, debats a tots els mitjans de comunicació. Ara es reprodueix el format de debatre sobre el que fan els polítics. Quantes opinadores hi han per cada opinadors? 8TV, TV3, 324, és que miro jo, vull dir, intereconomia, aquestes coses ja no les miro, no en tinc ni idea d'aquí, no? Però, o sigui, quants opinadors hi han per cada opinadora? Sol haver-hi 3 homes i una dona, vull dir, clar, jo crec doncs, que és més important que, o igual, però crec que s'incorporin dones en política, però sobretot que siguin creadores d'opinió dones, perquè és el mateix que comentaves al principi, Pia, el que se sent parlar de les dones polítiques. No és el que dius, sinó el que diuen de tu i el que opinen de tu. La visió masculina dels creadors d'opinió, si són homes, l'opinió, clar, ja pots anar fent política tu, que si el que reprodueix el que fas és un home, el que arriba a la gent és una visió masculina. Jo crec que és el tema de les dones en els poders. I els poders en aquest moment, tots sabem que no són el poder polític. És un dels poders amb un poder decreixent, la política. Els poders en aquest moment són els que analitzen els polítics. Són el poder econòmic, el poder mediàtic, és a dir, el poder judicial. Els poders han d'incorporar la visió de les dones. I potser el poder polític
diria que malgrat tot, i malgrat que jo m'estava queixant al principi, és dels que ho té més incorporat, perquè tens al final més possibilitat de que hi hagi control democràtic. Però hi ha altres poders que tenen un poder immens en aquest moment, i més enllà, molt més poder que la política, que estan al final decidint què passa amb les nostres vides. El poder econòmic, el poder mediàtic. A veure, tots sabem que en aquest moment el poder de la política és decreixent. I per tant, en aquests poders hi ha d'haver la visió femenina. Però aquests poders no estan sotmesos al control democràtic. I per tant, el poder polític és un, però els altres, en fi, jo sempre explico, vaig anar, quan anava molt sovint a la Generalitat, quan era delegada del govern, recordo un dia que li van donar la medalla d'or de la Generalitat a la Caixa, i vaig anar-hi, com anava moltes vegades, no? Al Saló de Sant Jordi. Jo no havia vist mai tants homes al Saló de Sant Jordi i tan poques dones com aquell dia. Mai. Em va quedar perquè, mireu, segur que som molts aquí els que això ho veus. Quan veus una foto veus si tots són senyors. La imatge és potent. La imatge d'aquell dia no se m'oblidarà mai. El poder econòmic és un poder totalment masculí. Totalment masculí. I si us interessa, i us recomano que us interesseu per la història de Brooksley Born, una senyora que va ser la presidenta del mercat de futurs als Estats Units i que va alertar de la crisi i que va treballar per intentar evitar la crisi i que no se'n va sortir. És una història que, si ara entrés a explicar això, m'hi estaria molta estona. Us la recomano vivament. Busqueu per internet, la trobareu. Li van donar un dels premis al coratge polític que dona cada any el premi al coratge polític, em sembla fa 3 anys, la Fundació Kennedy, als Estats Units, perquè va ser una dona que va demostrar un coratge polític enorme. Doncs una dona que va intentar lluitar contra un oracle, que sí que aquest era un oracle, que era l'Alan Greenspan, i no se'n va sortir. I no se'n va sortir de lluitar contra els grans poders econòmics dels Estats Units. Us recomano que llegiu la història de Brooksley Born. El poder econòmic, el poder mediàtic, aquests són poders en els que també hi ha d'haver dones i com que no hi ha control democràtic, doncs... I això fa...